Soc Telmo Gadea, soc músic, pianista i professor del Conservatori Josep Climent d'Oliva i també professor en la primera edició de la Universitat Sènior de la UPV. La veritat és que era una assignatura que era molt gran perquè estava titulada Un passeig per la història de la música. La història de la música és molt difícil de resumir-la realment en un curs, no? Però des del principi i en vista de l'alumnat com se va interessar per el tema, jo crec que vaig adreçar l'assignatura a veure com ajudàvem en conceptes d'història de la música que no foren tècnics, que no feren conceptes tècnics, a que quan tingueren els alumnes l'experiència musical de veure un concert, tingueren un poc més de formació, pogueren tindre més fàcil entendre que estaven escoltant. I vos tinc que dir que el primer dia que no ens coneixíem va ser un poc més complicat, però a partir de que vam establir una relació, jo crec que molt, molt entranyable entre els alumnes i jo, hem fet coses molt, força interessants, no? Explicar-los, és molt difícil anar a sentir una òpera si no t'han explicat què és una òpera, com es crea l'òpera, quines parts té l'òpera, quins són els moments culmes d'una òpera, quins són els protagonistes de l'òpera. I jo crec que quan vam fer aquest feedback per a entendre aquesta manifestació artística, jo crec que s'ajudarà després, quan tinguin l'experiència musical de veure una òpera en directe, a entendre què està passant i per què està passant. Estic acostumat a tractar en xavals d'entre 18 i 12 anys, eixe rango, no? Entre 12 i 18 anys. I, bueno, eixe és el meu tram acadèmic. I la veritat és que treballar en gent més madura és una cosa que jo no havia fet mai i m'ha paregut molt enriquidor, perquè no és una gent que estava simplement sentint i tragant-se un rotllo, no? Al contrari, va participar moltíssim, van preguntar moltíssim, una cosa que jo pensava que potser no se produïa, però van fer moltes preguntes, tenien moltes inquietuds, preguntaven per òperes que sonaven i que volien sentir. Així que jo, no sé, en aquestes coses aprens molt del que ensenyes també, i jo crec que ensenyant aquestes persones jo també he après, que és important. Jo el que dic és que, bueno, està adreçat a gent de més de 55 anys. Una persona de 55 anys és completament jove i està en una etapa esplendorosa de la vida. Jo us diria que per a aquesta activitat no fa falta tindre uns coneixements previs en qualsevol matèria. De fet, s'ha donat el cas que tres professors de l'institut que jo vaig tindre quan estudiava a l'Institut Maria Enriqueta de Gandia han sigut ara alumnes meus de les sèniors. Dos professors de física i de matemàtiques que jo he tingut com a alumne ara estaven de professors allí. És a dir, que és gent cultivada, era gent en estudis, en carrera, gent que ha tingut una vida professional molt, molt plena i que, bueno, en una segona etapa de la vida volen ampliar els seus coneixements en totes les rames. Així que jo crec que la millor forma d'animar a la gent és veure l'exemple de la gent que ha passat per la primera edició i que qualsevol que es diga alguna referència veuran com és una experiència molt positiva.